24 personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la Tierra para siempre. Hombres y mujeres que sepan lo que es disfrutar, explorar. ¿Eres uno de los nuestros? Únete a la misión. Porque Marte mola, pero la Tierra con el nuevo Volkswagen Apolo por 9.900 euros mola más. Volkswagen. Das Auto. Pim pam, que sí, que ja sé que tens ganes de vindre a participar, vist el programa i tal, va, un dia me tinc que decidir, Joaquín, te'n pensa, sí, si estem molt fresquet, aire condicionat, això és una meravella, sé fer un cafè, quatre fotos, això sí, teniu que ser d'una associació, no, val, no, són quatre amics que anem a trucar, home, val, com a associació, però no, una associació, hi ha de moltes classes, això. I entonces, pues, veniu així i participeu en una associació, les festes, de les falles, en fi, de lo que vulgueu. I feu quadrilla, si veniu així, fem un convollet boníssim i fem el concurset i passem un bon rato. És que jo només sabré les preguntes com, que no dona així. Molt fàcil, home, només molt falta que preguntar per la recepta de la paella, si això és molt fàcil. Com, què s'ha de fer per a participar? Vinga, va. És que jo no m'aclarisc en això de l'email, Ximo. Hi ha un telèfon? Sí, hi ha un telèfon. Hi ha el 96 066 11 11. Que voleu enviar un email? També tenim. Com va, Xina? Bueno, ahí vaig estar. I tu que saps, @telesetsafor.com. Sí, senyor. Que sempre hi ha molta rivalitat en el programa, ja, si vull ser o no, una miqueta de pique, una miqueta d'això, pim-pam. Ara, el màxim pique que pot haver en la vida, què és, home? Està complicat. Hem tingut moros i cristians, ojo al pique. Hem tingut piques de falles, sí, correcte. Hem tingut piques de bandes de música, que això... En piques que han sonat molt bé, però no hem tingut mai un pique com este. No me digueu que quan anàveu al col·le o a l'institut hi havia molt de pique entre el A i el B. Això és màxim pique. Màxim... De bon rotllo, sí, tot el que te vulguis. Però en el corredor travetes i això, en fi, pique, pique en tot lo alto. I a més, com que són de Daimús, a mi que no venen de qualsevol puesto en les afores, de Daimús, anem a saber moltes coses de Daimús, que és un lloc molt bonic, a més, mireu quina estampa, mireu això, quins concursants, serà bonic, o sigui, només per pegar-les un besa d'elles i una brasa d'ell, val la pena vindre ja avui, ja és que això és una meravella, anem a presentar, que no hem dit que el col·le és Mestre Rafael Noguera de Daimús. Hi ha a tres col·les, ladies and gentlemen, fort aplaudiment. Sí, però el mestre Rafael Noguera, no me diran vostès que no és un col·legi, el teu també, va posar punta, home, en els vells alumnes, bueno, vells o nous, els que siga, perquè elles són noves i no pensanes, mira-les, mira-les, que fresquetes que estan, mireu-les, elles són Ramoni, com estàs, Ramoni? Bien. Heu vingut un eixadíssim mes i heu vingut la mar de guapes a ser concurs, a mi ja m'alegra molt que vingueu així, molt mudades. A veure-te a ti. Pues muchas gracias, corazón. Yo me alegro mucho de que vengáis así de guapas y de estupenda. Está Ramoni, está... Ah, pero yo no me conté. ¿Tú eres del A o del B, Ramoni? De la A. De la A. Vamos a ver una cosa. ¿Esto cómo era? Yo, en Palacio, yo estaba aquí nada más salir la escalera y en sí al otro lado del pasillo estaba el B. ¿Vosotros cómo estáis? En el... Bueno, ¿cómo estabais? Porque no, me imagino que... Igual. Así, al costaet. Al costaet. Sí, paret en paret. Sí, sí. Hi havia molt de... Ara ens entrarem de coses, però hi havia molt de pique, això, o no? Nos llevamos muy bien. Bon feeling. Nos queremos mucho. Os queréis mucho. Sí, sí. Os queréis mucho, però sí que, no sé, sempre hi havia, sobretot en el patio. Nos queremos mucho, Sí. I Lorena, què fa Lorena? Com estàs? Molt bé. Molt bé, com que fa dos anys que deixareu el col·legi, en cap teniu això fresc en la memòria. Sí, de repente, dos o un. No, l'altre dia. Sí, és que no és l'etapa més bonica de la vida, bueno, l'institut també és una etapa xula, però el col·le, que això, deixa un impacte d'una manera especial. Home, i ser del col·le, Marilola, mestre, no m'ho he après, Rafael Noguera,
Això imprimis caràcter, això, sí? Els antics alumnes, se reuniu de tant en tant i això? Sí, sí. Ja mos han reunit alguna vegada i bé, ja les fills van allí. Això és molt bonic, sobretot quan passa el temps. Sí. I dius, estàs igual, mentira. Sí. Saps que tens que estar igual, a veure. Però tu ho dius, sí, estàs igual. T'he vist fer el Facebook. Estàs igual, sí, igual. Molt bé. I l'equip B, l'equip B, mireu-los ahí. És una maravilla. És la classe A i la classe B. A veure. La classe, sempre hi havia una classe que s'acaba amb mejores notes, no és esto? Judit, estava repartido esto? Estan repartidos, sí, hay un poco de cada cosa. 50-50. 50-50, hubo la cosa, no, Judit? Tu eres del mismo Daimut, criada allí en los... Pedregals. En exacte, en els Pedregals. No sé, del mig. Del mig. Se te nota, lo había notado por el valencià que tens, que és molt de... Esto se nota molt. En si ja, el Vans és un poquet més pacallà, ja en Piles no és igual, però en Daimús se nota que ja... En Daimús ja se nota ja esos acentos así. Esos acentos. Más caribeños. És una... Oye, pues te quiero decir, una barreja de Daimús i el Caribe, això té que ser millor que el Daiquiri. Això té que ser una maravilla. El mojito a todo tren. ¿De dónde eres tú exacto? Bueno, tú eres daimusera. Pero que te digo yo, que originariamente, ¿dónde vienes? Originariamente, bueno, es que he pasado mucho por esta vida, pero he nacido en La Habana, Cuba. Fuiste en La Habana, oye, y se te quedó ese... Y se me quedó eso, claro. Qué hermosa. Y las playas, ya Daimús me llama por la playa. Yo digo, veo el Caribe allí. ¿Es igual? No es igual el malecón que los Pedregales, pero... Pero es igual, pero por ahí yo me hago, me transporto. Yo me transporto en el tiempo. I ja està. Sí, no sé si encertarem moltes preguntes o què, però anem a riure un bon rato. No hay nada más bonito que la imaginación. Es lo más bonito que hay. La imaginación y reír buena cosa. Eso. Será lo más bonito del mundo. I Javi. ¿Tú qué, Javi? Yo soy de Gandia. ¿Tú eres de Gata? De Gandia, de Gandia. Ah. I caram. Tu eres... Tu, la primera pregunta és, tu ja poses diferències. Exacte. Jo no soc de Daimús. Una cosa, jo... Esa és la primera. Però com que eres de Gandia i estàs en els xicones del col·legi de Daimús? Pues de casat en Daimús. Ah, que estàs casat en Daimús. Molt bé. I bé, no? Bé. Pregunté l'igualella, bueno, si bé. Si veo mal. Què tens que dir? Entonces, Rosa, tu eres la dona de Javi? La mateixa. La mateixa. Entonces, ell està en Daimús per amor. Que bonic és això. Vaja que sí. No vaig a preguntar-vos més detalls de la història d'amor, però... No, vull dir... No, que no se'l tombo això, vull dir, perquè... No, que clar, és per a xiquets, no, sí, per a xiquets, tolerado, no? Vull dir que si nascé allà en el col·le o ja... Perquè saps que, home, ja crescudet, no de menudet, però hi ha històries d'amor que en el pati del col·legi s'han quallat. No sé si és el vostre cas. No, el nostre no. Vale, molt bé, però podria ser. Rosa, tu què? Eres de les que treia bones notes o...? Jo, mitjanet. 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 Bé, el muntonet. Anàvem aguantant. Bé, perfecte. Com que a més hi ha una bona causa, i és que, segons es diuen, esta família de... És que no me... Deixem-vos, no me quadre això de vells alumnes. Perquè no, perquè és que esteu fets un primor... Bueno, antics. És que antics tampoc queda bé. Bueno, que foren alumnes. Del mestre Noguera... Doncs com que sí que es van a beneficiar-se també d'alguna manera i estaran mirant-vos, no? Sí. Xiquets, xiquetes, van a quedar molt bé, no patiu, van a quedar de categoria. Ja veureu com sí, ja veureu. Bé, va, doncs anem allà, que sí, estem que dia aquell. Ja sabeu que són 6 preguntes ara per cada equip i són faciletes perquè són, en fi, un poc de la vostra activitat més recent i del vostre tema. Anem a veure quin és l'eslògan de la nit de tapes que se celebra en Daimús. Fàcil, tens? No, no, esteu en el nom, no hi ha res. Estes són per a l'equip A, per a la classe A. Després farem una altra per a la classe B. Quan en Daimús aneu de tapes, hi ha un eslògan que diu... Com diu, com coneix l'anar de tapes en Daimús? Perquè té un lema. Entonces ya está en los carteles. Tapeo de Daimús. ¿Lo qué? Tapeo de Daimús. Tapeo de Daimús. Tapeo de Daimús. Destapa. Correcte.
destapa't. El destapa't. El destapa't. El destapa't. El destapa't. El destapa't. Tampoc és el destapa't. Tampoc. A veure, mira que no nos perdemos ni una, eh? No, està claro que vais todos los... No nos perdemos ni una. Setmana, divendres o... No, es diu Daimús. Daimús? Daimús és destapa. Ah, sí? Daimús és destapa. Mira, oh, hola. Este és el... Daimús és destapa. Jo no me fico en eso. No me fico en la cervesa. Nosotros en la tapa i la bebida, 2 euros. No sou molt de la tapa. No, no n'hi poc. No. Sí, no? Tapa i beguda d'un eurets, home. Daimús és destapa. Bueno, segona pregunta. Quin dia celebra... Quin dia celebra, celebrarà, sí, quin dia celebra el festival de fi de curs del vostre col·legi Mestre Noguera, eh, home? El 19 de juny. Per què? Perquè s'acaba el col·legi. Perquè s'acaba el col·legi i ja està. El festival de fi de curs. Correcte, dia de 9 de juny, d'altra banda. Té mèrit, home, té mèrit, és la primera pregunta que encerten. Però igual, sí, no, però vull dir, igual no té tant de mèrit ese mateix dia que acaben tots els col·les, vull dir que no és per restar-vos d'això, però bueno, però anem fent, anem fent. Va, tercera pregunta. Quina carretera nacional dona accés al municipi de Daimús? Temps. Però què diu a Daimús? Nazaret Oli, La 332. La què? 332. Nacional 332, és correcte, efectivament. Molt bé, sí senyor. Carretera Nacional 332, molt bé. Quin dia festiu s'aprofita per a celebrar les festes de la platja de Daimús? El 15 d'agost. Per què? Perquè el dia de la Mare de Déu. Això és. I se hacen los turistas también, no como dice Ramoni, porque hay mucho turista, el día 15 están todos allí. I és el dia de la Mare de Déu d'agost. Efectivament, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Muy bien. Veus que no, ja, per tant, està fàcil. A veureu, a veureu, a veureu esta. A veureu, a veureu. Sí, que poca fe teniu. Quina és, teniu tres opcions, en quilòmetres quadrats, quina és la superfície de la selva de l'Amazones? No, perdó, que m'he enganyat, del terme de Daimús. Perdó, m'he enganyat. Superfície del terme de Daimús, en quilòmetres quadrats. 5,30, 3,50 o 3,15. Bueno, anem a deixar, si voleu, els decimals. Al voltant de 5, al voltant de 3... No, al voltant de 4 o al voltant de 3. 3,15. Eh? 3,15. Ho veu estudiat, no? Si vol mirar, heu documentat. 3 quilòmetres... 15... 150 metres quadrats. És el terme de Daimús, és correcte, correcte, correctíssim, correctíssim. 3,15 quilòmetres quadrats. Molt bé, molt bé. Ara ens centrem en l'àmbit educatiu de la vostra localitat. Seguim en Daimús, per descomptat, avui és un programa molt de Daimús. Preguntem per el nom, home, de l'escoleta infantil del vostre poble. La Milotxa. La Milotxa. Per què? Perquè algú li diria, com li posem a l'escoleta? Doncs va, la Milotxa, que és una cosa molt per fora. És molt bonica, no? Correcte, molt bé. 5? Ah, 5, és de veres, que ho fan ja la primera. I la del Daimús es destapa. Ah, mira, estem veient aquesta imatge. Mira, ahir fui jo, de pequeña. Ramon, i tu fuiste aquí de pequeña? I Judit, i Judit. Totes heu anat? No, està molt boniqueta, aquí. Pintadet de color pistatxo, així no, no? Una cosa molt alegre, molt infantil, les flors. Molt bé. El què dius? Todo el Daimús es alegre. Todo el Daimús es alegre. Hasta La Habana. Pinte, La Habana, todo. Yo te puedo preguntar cómo recalaste en Daimús. Fue una cosa. Eso es una cosa que si hago la historia aquí se acaba el programa y necesito otro más. Hombre, Judit, la versión single, la versión corta, no me van a contar, pero bueno. Bueno, lo resumís, resumís que después lo hago. Vale, pero ¿fue por amor o no? Bueno, ¿hubo algo de amor? Ah, no, amor a la playa, porque estaba viviendo en las montañas y las montañas que no van conmigo. Judit es una enamorada de la playa porque estaba en la montaña y bajó de las montañas. Iremos enterándonos de más episodios. ¿Cómo acabó Judit en Daimús? Así al final del programa, en diversos actos. Molt bé. Vale, pues anem allà. Y hay más. Hay más. Después de la playa viene más. Bueno, he venido desde Australia, vamos. Ahora se te digo. De momento, vamos con el primer capítulo. Bajó de las montañas y se fue a Daimús. Ay, me ha dado que ir a risa. Ahora, ¿quién era el lema? ¿Quién era el lema de la celebración de Carnestoltes d'enguany en la escuela?
fareu una... No, temps. Fareu una, un d'això de Carnestoltes i tenia un lema. Recordeu? Era... Pilla, ah, mira, de eso que has dicho tú, Judit, antes. ¿Lo qué? No, la cuadrilla pilla-pilla era lo de... Pero ni han opciones o... En esta no, vamos. No, en esta no... Carnestoltes... De... Bueno, es que les toca a ellos, pero bueno, si voleu... Ya hemos tocado como otro. Sí. El lema. Anem a veure, hem acabat les preguntes de l'A, passem a les preguntes del B. Seu en el B. N'hi ha 6 preguntes, la primera és... Del Carnestoltes, no... No, sí, igual es que soy yo que done perfecto. No, pero de Disney. De superheroes. De superhéroes, ¿no? Superheroes, vamos a decir. Es que aquí pone el lema, es que no me sé lo que... A ver, ¿sabes cómo decirte que...? Sí, era pero el lema... No, el nom, el lema de la celebración era, o fon, pasarela a la rialla. Ah, vale. ¿Sí? ¿Vos sona? ¿No? Mi flower. A veure, no. No ho sé, és el que n'hi ha, és el que n'hi ha. Si les xiques diuen que sí, sí? Se'n recordeu? Que o no? Tampoc, sí? Sí, ara sí que però bueno, és que el lema igual no li fa, no li fa cas a ningú. Ja ho sabeu, l'any que ve, com no li fa cas a ningú, no li poseu, o posem-li un altre que siga més cridaner. O sigui, bueno, una cosa així, perquè passar a la ria, ningú ho sabia. Vamos, que estamos de pillar. Ningú. A veure, tres dates. 1355, 1535 o 1553. Fins a quin any va pertànyer Daimús a Gandia? Wow. Tienes 1355, o sea, ya en el siglo XIV. No. O en el XVI, 1535, 1553. Fet així, no? Jo crec que... 1535. Mil què? 535. Vale, és correcte. És correcte. 1535. Fins a aquesta data, a partir d'ahir, pues ja Daimús va ser... en fi, la Pere Limonera va començar a créixer, això ja va ser independent. En fi, Daimús anà allà, diguem, a la seua. Com s'anomena l'exposició que es va inaugurar el 2 de febrer al vostre centre educatiu? El 2 de febrer se va fer una exposició en el centre educatiu, en el col·le. ¿Lo qué? El día del arbre. Molt bé. ¿Qué me pronuncias? Ah. Abre. Arbre. Del arbre. Abre. ¿Para qué abro? Abre. Está molt bé, xicona. Molt bé, molt bé. El día del arbre, Judit. Sí, senyor. Esta es la fotografía de la exposición. Molt bonico. Muy bien, Judit, muy bien. Un día entre arbres, es día. Un equipazo. Sí. Molt bé, bueno, però un dia de l'arbre, sí, un dia entre arbres, un dia de l'arbre. Quan va entrar pares d'arbres, el rostre, les bufandes. Se pareix, muy bien. A veure, la número 4 diu en quin projecte educatiu per a fomentar l'esport de la pilota ha participat este curs el vostre centre. Sabeu en quin programa? Temps. És un programa de promoció de la pilota, programa... projecte educatiu, que compta amb el suport de la Conselleria i de Diputació també, per a fomentar l'esport de la pilota. Ah, en les classes extraescolares que han donat... No ho sé, Mante, supongo que seran les extraescolares, clar, perquè... Bueno, les extraescolares que han fomentado mucho lo que es la pilota. Sí, sí, darien les classes extraescolares i de xiquets farien pràctica de pilota. I han ido incluso a València a hacer unos torneos, han tenido encuentros los nenes. Han tenido torneos també. Vale, però la pregunta és... La pregunta. El programa, este programa, tiene un nombre. Que l'haurien de canviar també perquè els noms no se mos queda. El programa se diu... La pilota a l'escola. Sí, senyor. Molt bé. Sí, senyor. Claro, claro. La pilota a l'escola. Ahí está. Era lo ahí. Ahí está. Mira, cuando estuvieron el torneo. Pilota a l'escola. Molt bé. Han ido 2 años ya. Eso lo sabías tú, Judit. Molt bé, Mónica. Yo sabía que la pilota iba. No se lo agarra. La siguiente el toca tú. De Sicons, ahí el boli esportiu. En un dia, escolta, ni un núvol de meravella. Muy bien, pilota a l'escola, se diu, efectivament, el programa. Quin és el gentilici popular, encara que no oficial, en el que s'anomena els veïns de Daimús? Ramuseros. Correcte. O? Ramusera. Correcte, muy bien. Perfecte. Tu eres tramusera, ¿verdad? Yo soy tramusera mayor. Tramusera mayor del rei. Tramusers. De pura cepa. En Daimús són tramusers. Lo que... Us he quedat en gana moltes vegades de preguntar l'origen d'aquest gentilici. Sabeu una aproximació, no històrica, perquè serà difícil imaginar rascar en la història,
un gentilici que... així, o historiogràfica, però sabeu? Però em pot dir del tema? Yo sé que, bueno, yo he estado leyendo algo, pero es de los siglos, data de los siglos. Pues algo de Miramar. Por los siglos de los siglos. Unas siglas latinas que encontraron. Vale, en el primer, unas siglas latinas. Ah, sí. ¿Latinas? Sí, latinas y romanas. Ah, yo pensaba que sería más una cosa popular. Romanos y moriscos. Oye. Judith, tú nada que te pregunto, enseguida pam, nos vamos. Oye, te sabes lo que cuentas desde los romanos. Es que es una familia de los loros. Impresionante, impresionante. El pasado 13 de junio, la pregunta número 6. De la escuela B, o sea, del grupo B, ¿sabes cómo es? Sí. El pasado 13 de junio celebraba el plenari de investidura de la nueva corporación municipal. ¿Quién es desde aleshores el alcalde de Daimús? Javier Plan. Javier Plan. Javier Plan. Francisco Javier Plan. Sí, coneixeu? Sí? Molt bé, alcalde, en fi, que fa saber l'home i que no, que fa saber pel poble i a la marxa. Que es porta bé. Este senyor? Ah, molt bé, molt mudat, però corbata, el seu passador de corbata. No te sabes, esa foto no és del de corbata. Ese vale, es desde que... 2011, cuando él empezó. Esto fue en el 2011. Esto fue en 2011, sí. No, no, pero creo el plan es... Sí, sí. Se posa la corbata i el passador de corbata, escolta, això sempre... 5-5, tenim un doble empat, està la cosa, ja veureu com... Bé, bé, anem bé, anem bé. Esta és la primera ronda, però n'hi ha més. Vinga, va. Bé, ara les que hi ha en opció de rebot. Comencem per la classe A i si no la sabem, pam, a la B. Pregunta. Com s'anomena la revista anual que publica l'escola, la vostra, mestre Rafael Noguera? Temps. Una revista anual que publica l'escola, les activitats anuals de l'escola, les fotografies, els xiquillos, conforme va passant el temps, si se fa alguna obra, alguna cosa, s'explica, els xiquets posen allí poemes, en fi. La revista anual que publica l'escola mestre Rafael Noguera se coneix com? Rebot. És aquella revista que és anualment sí. I que té un, i que té, igual com diries la revista xefa, la 10 minuts, i té un títol, no? Aquello, saps? Però un anuari, clar, però... Muy interesante. Pues la vostra se diu La Era. La Era. Ai! Qui no vulga pols... Que no vaig a l'Era. Exactament. Se diu L'Era, eh? L'Era, de la Era de... No de la era de bronce, sino de la era de anar a la era. En el colegio dirán, las arcamos por el percueso. En el colegio ahora lo dirán ya. Ya os lo dirán. No os habéis leído este año la era. No lo habéis leído. Fallo gordo. De la revista. Va, pregunta per al B. On van anar de viatge? És que esta pregunta se las trae, eh? De fi de curs, els alumnes, on van anar? Van anar de aniran. O van no, anar van anar ja. Ah, ja han anat. Ah, el viatge de fi de curs ja l'han fet? Sí, l'any passat. Ah, bueno. El mes passat. D'ahora sí, d'ahora sí. No, se referirà o sea, que primero se van de viatge. Antes de acabar el curs. Antes de acabar el curs, lo que va davant, va davant. És correcto, és correcto. Bueno, pues esta es la pregunta, que ¿dónde? ¿Aún han anat de viatge? A Formentera. A Formentera, això ha sigut en qual? Però què han anat a Formentera? A los de sexto. A los de sexto, sí. De la ESO, que acaben anant de sexto. A los de sexto. Hombre, claro, si que és de primer, no... Ah, vale, vale. Ja les tocarà. Ah, míralos. Míralos, ahí, todos con el... ¿Y por qué portaban el chupetí ese de cine? Porque van en bicicleta. Ah, vale, vale, vale. Corren tota la isla en bicicleta. Ah, molt bé. Estupenda, eh? Formentera, les Pitiusas, heu anat a Formentera. L'any que venirem. L'any que ve. Aneu els pares i les mares també, les criatures. Això faltava d'ells. Una setmana que no estàs de vista damunt panera allí, no? Bueno, Formentera, Formentera la resposta. En un marge d'error de 100 metres, quants metres té la platja de Daimús? Dos quilòmetres. No, que és per al... No, espera-la. I possibilitats de resposta. Vull dir-te, quants metres, en metres, eh? Dos metres. Sí, i el marge és 100 metres. 2.000... Lo què? 2.000. O sigui, que haces dos quilòmetres, vas perquè sí, dos quilòmetres, tornes dos quilòmetres més. Sí. És correcte? Sí.
hi ha un rebot per a l'equip B, no és correcte, perquè són... Quants quilòmetres? No, quants quilòmetres? Quants metres? Metres, 2.300 metres. Si no són 2.000, 2.300, dius que són més? Entre quant i quant? No, en nada, ah, un margen d'error de 100. Són 2 quilòmetres convertits a metres. 2.300 metres. Sí? Mm-hmm. Tenemos dos opciones. Tenemos dos opciones. O nos ha encogido la playa. De que lo hemos mirado nosotros. O vosotros... Amagarrate el riu de Guardamar. Heu passat el riu de Guardamar, cara a Guardamar, pim, pam, pim, pam, pim, pam, i heu acabat en piles. En contra de piles. Aquí me pone 1.020. Yes. Són... Que quan hi ha quòrum en negatiu, sí, el departament de documentació del programa se ratifica. Ho ha mirat, ho ha remirat... No, no, escolta, ella ja quan mira, no calafat, no és que mira... No, mira i mira, mira, i mira la web, i mira això, i mira allò... I ja quan té 5 o 6 fonts, llavors ja posa 1.020, perquè alguna volta mos... 1.000. Pues mala Wikipedia, vas todos los días corriendo y vas y vuelves. Claro, eso claro. Me parece muy poco, un kilómetro. Bueno, no sé, Ramoni... Tenía puesto 2 kilómetros, vamos. Yo estaba yo segura, yo. Vosotros teníais 2 kilómetros. Sí, sí. La información. Bueno, bien, vale, vamos a hacer una cosa. Neu miranto... No, no, pues si hay un cas... I si hi haguera rectificació, la faríem. Perquè, no perquè no estiguem convençuts de que sigui aixina, però bueno, com que tots esteu en que són 2 quilòmetres, per això. Vale, la deixem en dubte, esta. Vale. Però bueno, no, l'heu fallat. Vale, l'heu fallat en dubte, però l'heu fallat. Bueno, ara li toca a l'altre, al B. Estic fet un lío, al B. Muy bien. Qui va ser el convidat al concurs anomenat Màster Pillachef? Ah, vale. Ah, bien, bien. Que celebrareu, hombre, en l'escola. I en la que si participaren no al voltant de 300 siguets. Qui era? Manuel Alonso. No, a ver, Manuel Alonso no todo el mundo sabe. El de Casa Manolo. El de Casa Manolo. Fenómeno, efectivament. El gran Manolo, efectivament. Molt bé. Míralo ahí. Si estem veient-lo. Un autèntic fenómeno. Diga usted que sí. De l'estarà en Casa Manolo, que se menja de categoria 3, que tindria 4 duros, no, però això és una cosa espectacular. Pregunta per a l'A. Quants habitants té Daimús? Marge d'error de 200. 3.100. 3.000 què? 120. 3.100, el marge és més que suficient, correcte. 3.068, al voltant... De... Molt bé. Pregunta per a l'equip B. Diu, nomeneu almenys 3 barris, zones del vostre poble de Daimús. Va, tireu-li, a veure. El casc antic. El què? El casc antic. El casc antic. Vull casc antic. La Mingola. Correcte? La Mingola. La Mingola, 2. Espedregals. Espedregals, 3. Tenim una altra per dir ja... Les Marines. Les Marines? Les Casetes. Les Casetes. Has corregut tot el terme, Júlia. Caram, sí que se'l coneix bé, eh? Molt ben donat. Barris, indrets correctes, raconets de Daimús. Molt bé, pregunta per a l'equip A. En quin municipi limita Daimús pel sud? Pel Guardamar. De? De la Safor. Écola, efectivament. Guardamar de la Safor és resposta correcta. I la pregunta número 8 i última és... Digueu, nomeneu almenys... Vaig a tirar-la. Esta és complicada. Passa per nosaltres. Anem a veure, va. Passa per nosaltres, xulo. Nos toca a nosotros. El motiu del Dia de la Família es va celebrar el passat dia 29 de maig. Mm-hmm. Allí fareu de celebració una paella xagà. Una paella gigante. Correcte. Nomeneu en un alarde de conocimientos gastronómicos sin parangón en la història de la Safor 5 ingredients de la paella. 5. Va. 5. Pollo. Ojo. Pollo. Arròs. Arròs, 2. Pesols. Fesols, 3 de la pelaella, si pot ser. Vale. Pebre. Conill. Pebre, conill. Conill, va, 4. Bueno, pebre. Pebre, pebre. Pebre, no, pebre, no. Pebre, pebre. Pebre, claro. Pebre. Però pebre verd. Pebre roig. Pebre roig. Mentira, no, vinga, va, si és precís, posem-li sí. Pebre roig. Correcte. Ja, no quedava, no quedava molt més. Bé està, 5 ingredients de la paella. Hi ha algun ingredient autòcton, per dir-ho així, de la paella de Daimús? No. Igual que els altres. Igual que els altres. L'aula de Daimús. Ah, amigo, correcte. Això dona personalitat a una paella, l'aula del terreno.
Com va el marcador? De moment apretada està la cosa. Classe A, 7 punts del Rafael Noguera de Daimús. Equip B, classe B, 9 punts. De moment, Judit i Javi Rosa porten 2 per davant. Però això no s'acaba, sinó que acaba de començar. Tira-ho bé. Vols fiabilitat, vols seguretat, igual tens que canviar-te el cotxe, doncs el meu, el que te recomano sempre en el programa, un Volkswagen, fes el que vulguis, però Volkswagen no me'n digues, és eficient, és motor sent d'alt rendiment, és un cotxe segur, i a més, com el més econòmic de la gama és el Polo, el que també te dic és que és un cotxe molt divertit de conduir, però en la seguretat, Volkswagen. On trobes Volkswagen en Gandia? Tota la gama de Volkswagen en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30. El Polo, a més, ve equipat de sèrie. Mira, té airbag frontal, té lateral de cap, té assistència d'arranc en pendent, fusió, start, stop. El Polo és un gran cotxe i Volkswagen una gran marca, que està en Gandia Motors, Gran Via, Castell de Bairén, número 30. Ara sí que comencem en el pulsador. Entonces, jo ara vos pregaria que retirareu les mans del faristol, vale, molt bé, apareix la imatge del poble, encara que ho sabeu, no apreteu, i quan s'acaba les imatges, jo dic temps, pràcticament acabant les imatges, jo dic temps, i és el moment en què se va l'apretar. Vale? Hi ha rebot sempre en qualsevol cas. Apreteu o no apreteu. Ah, doncs sí que l'aire va, amigo. Ara sí. Estem així i arriba el moment de reconèixer el teu poble. I el primer poble és este, efectivament. Aneu a reconèixer-lo segur, perquè és un poble de la Safor. En la Safor està, efectivament. Parlant de paelles, en este poble hi ha un mític local, bueno, hi havia sí. La meva època. Sí, sí. Sí, de la meva, també, eh? Que són de la mateixa, però no. Està clar. Boniques vistes. Uh-huh. De la comarca, bonica església. Uh-huh. Molt bona palmera. Sí, senyor. Temps! Quin poble és? Va. Eco. Eco. Ador. Sí? Ador. És, efectivament, Ador. M'ha criat allí, i si no ho sabré. De fet, només apareix en alguna imatge, he sentit algú dir Ador. No pujar les escales de l'ermita i les abaixades. Anar a menjar la mona, això és típic també en Llinador. Molt bé, molt bé. Molt bon estar, com està el Tet, puja la brisa del mar. Ador. Balcó de la Safor, se diu això també, perquè és molt bonic. Bé, tenim un altre poble, a veure si el reconeixeu, va. Nosaltres sense pulsar, estem pobles. A ver. Pop, pop, pop. Este poble també té una ben guanyada fama gastronòmica. I moltes altres coses. Fan... Fan un porrat allí també, molt conegut. Quin poble és? Temps! Potries. Potries, sí senyor. Molt conegut, eh? La Safor, correcte. Parlem de Potries. Sí. Boniques imatges del poble. I besos, per a Potriers i Potrieres. El tercer poble... és este. M'anava dint una pista, però... Thank you.
temps. Quin poble és? Xeraco. Apues! Apues, Rosa! Rosa es corre com molt. Què, què? Xeraco, què has reconegut així de Xeraco? Les arcades de l'Ajuntament. Ah, últim moment, les arcades de l'Ajuntament que l'heu reconegut. Perfecte, molt bé. Parlem de Xeraco. Per tant, els 3 punts d'esta prova han anat a parar a l'equip B, que amplia el seu avantatge. 9 de la classe A del col·le Rafael Noguera de Daimús, 12 per a la classe B. Bé, això pot canviar encara perquè tenim 10 preguntes per davant. És el moment de la fase final. I ara, el bé que estem i en el bon estar que fa, per anar a fer-te un soparet, ara una nit d'estiu, una meravella, el que jo te recomano, les 2 llunes d'oliva, ho coneixeu? Una meravella, allí te pots fer el que vulguis, eh? Tens carn a la brasa, estupenda, peixet, vols fer una paelleta, una terrassa increïble, una piscineta, un còctel, dona ganes o no d'anar a les 2 llunes? Sí, estan en Oliva, en el Camí de la Mar, a 200 metres del Camp del Morell, allí estan, molt bé. Tenen minigolf també per anar-nos, per a disfrutar en família. Vols fer un bateig, una comunió, un aniversari, un event, el que vulguis. Les 2 llunes en Oliva. Fase final. Notifique als presents en casa i vosaltres que hem enviat Telesatxa Fort i tu que saps, una delegació del programa, delegació de producció, efectivament, a la platja de Mus, en un metro de la ferreteria d'ací del costat de Soliva. Ho hem medit 1.020 metres. 2.000 seria, efectivament, anar i tornar, que és... Anar i tornar, sí, anar i tornar serien 2.040, però 1.020, el que és la platja, sense dubte. Te passen aprofitats, han fet allà una cerveseta, han passat un rato, la vesprà i això. Molt bé. Pregunta. Ara és, no és dirigida a ningú equip, sinó que jo dic temps i pulseu. Sí. Quin és el nom de l'home que ha sigut durant més temps Daimús alcalde? Melchor Mañó. Melchor Mañó és correcte, efectivament. Molt ben dit, Lorena. Pum! Per a l'equip A, correcte. La segona pregunta diu... Daimús, bonica parròquia, bonica església, dedicada a quin sant temps? Sant Pere Apòstol. Pere Apòstol. Correcte. Jo no tiré la mà. Jo no tiré la mà. Ah, és de veres, sí, sí, les mans. Sí, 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 les mans, les mans, les mans, sí, sí, les mans. Correcte, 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 correcte. A veure, fa al·lusió, si fem referència als murs de pedra que antigament es construïen per a protegir-se de l'entrada de la mar. En esta nomenclatura es fa referència a un barri. Quin temps? Els Pedregals. Mucho bé, correcte. Els Pedregals. Els Pedregals de Mus. Ben dit, equip A, correcte. Punt per a ells. I diu... Daimús, festes patronals. Se celebren quant temps? 29 de juny, 29 de juny, és correcte. Punt per a l'equip A, correcte. Tant Ramon i Morena i Marinola que se suben, que se suben. Estan remuntant-lo. Remuntant, subidon, subidon. Anem a veure. Completament segur estic de que la majoria dels que visitem Daimús i dels espectadors que heu visitat la platja de Daimús, segur que coneixeu i reconeixeu la plaça de la Barca. Sí, no, no. Això no va, eh? Un moment, no s'ha fet la pregunta. És la plaça de la Barca i això no té discussió. Però esta plaça és coneguda com la plaça de la Barca. És coneguda. No s'hi val, hi veu. No s'hi val. Quin és el seu nom oficial? Temps. Equip B. Plaça Francesc Castelló. Eso és. Correcte. Francesc Castelló. Alcalde Francesc Castelló. Piera. Contra l'equip. Caram, quin desmadre. El dia del dia amb el repique de campanes. Feu cas. No preteu, feu cas. A veure, jo me'n vaig al poliesportiu municipal de Daimús perquè tinc moltes ganes de jugar a... No, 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 no. Tinc moltes ganes de... Quantes pistes n'hi ha si jo vull anar al poliesportiu de Daimús a jugar al... Lleveu les mans, collo! Frontó, temps. Equip A. Dos pistes de frontó. La pista 1 i la pista 2. Correcte. Pots jugar en la 1, depèn. O si la 1 està ocupada, doncs vas a 2.
Correcte, dos pistes de frontó. Muy bien, muy bien, muy bien. Vale, seguim en Daimús i vull que el nom oficial i complet, si no, no valdrà, nom oficial i complet en Daimús de la banda música. Qui ves? Associació Musical Daimusense. Mucho, eh? Oh, bien, correcte. Això posa la banderí, eh? Efectivament, Associació Musical Daimusense. Molt bé. Estem en la pregunta número 8. Abans hem parlat i hem reconegut al xef Manuel Alonso del prestigiós restaurant Casa Manolo, que trobem en la platja de Daimús. Vale. Vale, la cosa és, si sabeu quina condecoració li han donat temps, o reconeixement... Una estrella Michelin. Una què? Una estrella Michelin. Estrella Michelin, correcte, correcte. Molt. Una estrella Michelin. Com se nota les peles. La pregunta número 9 diu... Sense comptar, atenció a esta pregunta, lleveu les mans, sense comptar Daimús, que ja sé que sabeu que Daimús és Daimús, però a banda de Daimús, sabeu quants altres pobles de la comarca comencen en la lletra D? Temps. Sí, la comarca de la Safor. Noms, pobles de la comarca de la Safor que comencen en la lletra D. Tenim quants? Uno. Que seria? Dénia. Dénia? Dénia no te la rebot. A banda de Daimús tenim també... Quants? Quants altres? Diria, assassina, per dir... Dos. Dos, dos més. Només que ja que Daimús. Vaja. Daimús, i ja està, Daimús. Ah, però si és la pregunta trampa, és la típica pregunta, la típica tonta... La típica trampa. Espera, espera, vols dir que calleu o no calleu. No hi ha una... És Daimús i punt. No hi ha més. Sí, però... Tenia, efectivament, des de la Marina. Passes en el buscador. Tenies de la Marina. Alta. Tenia, diuen. Bueno, aquí tenia, n'hi ha una altra, tenia. Tenia, és de la Marina. Baixa... Correcte. La Lorena tenia. El Daimús, com aneu de futbol? Bueno. Vale. El Daimús Club de Futbol ha organitzat per aquest estiu una escola de tecnificació de futbol. Normal, si l'haverà fet, és de futbol. Sabeu en el suport de quin equip internacional compta temps? Sí. El? El Bayern de Múnich. Vaya! München, efectivament, sí senyor. El Bayern de Múnich. Ahí está, el Bayern München. Col·laborant, efectivament, en el suport del Bayern de Múnich. Atenció, una volta acabada el programa, comptats els metres de la platja de Daimús, en este moment podem dir, sense temor a equivocar-nos, que l'equip A té 11 punts, que l'equip B té 16, que bufen els dos de categoria, i que mereixeu els aplaudiments. Tremenda participació del col·le mestre Rafael Noguera de Daimús. Ben fet, ho hem passat de categoria... I ara ve el moment de regals, que això és el que sí que es volen. Que punyetes, va. Trieu equip A del col·le Rafael Noguera de Daimús. La A7. A7. A? A? Ahí. Cap d'imatge no vos fa. No vos fa ninguna falta, criatures. Teniu una imatge espectacular. Però bueno, si voleu millorar-la encara. Equip B. Dos regals. A3. Saps què diu aquí que no vols? Claro. La del Bayern de Múnich. Oh, que guai. Mira, aneu a pegar una volteta en carta al circuit de Xeresa. Ho passareu de categoria. Bona gent. Un A3. Sí, vaja que sí. Un A3. Sí que n'hi ha bona gent allà, sí. El C1. Em toca a mi ara. Sí. Que vull gau. C1. C1. A l'altre. Ahí que n'hi ha. Ostres, que xulo. Que faci gent del poni. Que guai. Sí, senyor, del centre quino de les Apolles. Jo n'és Carlos i tu n'és poni. A veure, l'equip A, la volta 1. B6. B6. Ai, fa que no te quedeu sense el passeiget, home, que no m'enteré jo. Equip B. F4. Es fa per a dos, mític, sí senyor. Un altre. Va, digueu. Toca a vosotros. Sí. A nosotros? Sí. F2. F2. Bien, a
¡Hala! Gratuita ahí en mi body para hacer un entreno. Se os va a poner un cuerpo, lo vais a lucir. En los 1020 metros de la playa de Daimon, lo vais a lucir. Y de vuelta. Número 3, Ela. No, no, no. Di tú. Tírali. Yo. E5. E5. Ah, pues la falta de uno ahí tenemos. ¡Ay! ¡Ay! Como que falta. Dos, pero al B. Me toca. De tres. A ver. No digueu, que no digueu. Ganar dos vegades. Ganar dos vegades o aneu al muntonet. Una, tres. G4. Una motxilla auxiliar ahí en Atmosfera Esport, que res un Rafel. Equipa, regal. La A5. Pues tenen 10. La A5. A ver, Ramon, ¿qué te lleva? Bueno, ya te importa. Bueno, a veces te toca una paella para 14, pero bueno, es que no. Va, B. B, va. L7. E7. Vale, pues, la mochilita de Atmosfera Sport. A portar el berenar. Eso. A uno. Bueno, el berenar o los libros. Ya tenéis mochiles. Tenéis para hacer una tienda de mochiles. Pues ya es el. Les mochilas el último, pero el equipaje. B5. Us aneu a deixar sense motxilles. Va, vos queden dos, equip B. Va, jo. Va, Judit. Vosotros? Sí. Vosotros, sí. El E5. No. E5. Ja està. E6. E6. Que serías el otro espadre del Bayern. Ja te veo jo, ja, Judit. Falta otro, el último. El B2. Vineu ahí a Novo Spa y se poseu ben templades y ben guapes. Eso. Me ha alegrado mucho conocer a Ramón y a Lorena Marilola, a Judit, a Javi y a Rosa. Que vos vagi molt bé, pròxim curs. Molts besos per a les criatures, que ho passeu molt bé. Heu fet una participació de categoria, ho hem passat molt bé. A veure quin dia quedem a pegar un passeiget per la platja de Daimús. Estigueu bons, gràcies. I a vosaltres la setmana que ve més, ací en I tu què saps, adeu. Molt ben fet, molt ben jugat, sí senyor. Un equipàs, un equip. Personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la...